Això ara, este plantejament, agafa un grau de complexitat més gran quan introduïm el multilingüisme. El multilingüisme, perquè en definitiva ara tenim una societat multilingüe i hem de decidir, hem de prendre decisions tan bàsiques com els xiquetes romanesos, magrebins, etc. Com els incorporem a la nostra societat? Quina és la mirada integradora des del punt de vista lingüístic que els proposem? Clar, si els territoris amb llengua històrica són un grapat a nivell estatal, no hi ha una preeminència clara per poder incorporar aquesta gent en la llengua històrica i territorial d'aquí, on ho farem? Per tant, és una de les grans pedres de toc que tenim justament i que d'alguna manera delata què és, quin és l'objectiu de llengua de cohesió grupal que desitgem. El tenim aquí, en integració de la nova gent. A Catalunya la idea és clara, es vol que el català sigui la llengua de cohesió grupal, l'altra cosa és que s'hagi aconseguit, que no s'ha aconseguit. Però la idea és clara, que és la llengua històrica i territorial la que ha de tindre preeminència sobre decisions tan importants com aquestes. Per tant, l'objectiu final és allò que acabarà marcant els diferents models. Dius per mi quin model triaria? Òbviament, jo apostaria per un model multilingüe, que seria, en definitiva, un desenvolupament d'aquell model d'enriquiment que ja va bastir Vicent Pasqual en el seu moment, posant-lo, en definitiva, en òrbita multilingüe. I que fos, tal com dia el Botànic en el seu moment, en el marc de les actituds, que fos autocentrat, que assumís la condició del valencià de llengua minoritzada i, en conseqüència, li atorgués el pes que pertoca per tal d'intentar rescabalar-lo de la minorització social en què es veu sotmès. Per tant, diguem-ne, són aquelles polítiques lingüístiques, en definitiva, proteccionistes, no liberals. Al fons de tot plegat el que hi ha és el proteccionisme en fons de plantejaments liberals. El plantejament liberal sempre el porta aquell que té totes les de guanyar. No us n'oblideu que també hi ha una dinàmica de proteccionisme i d'igualtat en aquest debat del que estem ara discutint. Per aquí anirien els meus trets, intentant autocentrar bé un valencià en una escola molt ben dissenyada, que puga també donar pes a les altres llengües, però penseu que si volem una societat on l'anglès també tinga pes, haurem de fer els esforços necessaris per tindre, com us deia, una sèrie de professorat que realment sigui apte per impartir allò que finalment es decidisca que se li reserva a l'anglès en la vehicularitat. Per tant, sembla que això és una cosa que no importa, d'una banda. I el castellà és el tercer de la pel·lícula aquí. No és el primer de la pel·lícula, és el tercer de la pel·lícula, en un plantejament pedagògic al servei de la revitalització d'una llengua minoritzada. És el tercer de la pel·lícula, com a ximo. En definitiva, el castellà ha de tindre uns espais, és evident, però el castellà és una llengua hegemònica, expansiva, que té per defecte una quantitat de possibilitats d'incorporació que no tenen les altres. I en una escola com la nostra, en una realitat sociolingüística com la nostra, necessitem que el valencià centri l'esforç dels docents, que puguem posar un anglès que també respon a una exigència social, no oblidem això, hi ha una exigència social, i que el castellà, en definitiva, puga incorporar-se al procés que ha de menar aquell objectiu finalista que diu, al final de l'educació, hem de dominar valencià i castellà simètricament. Ara no passa. Passaria, estic convençut, si les coses es fessin des de plantejaments que privilegiessin el valencià. I acabo amb una cosa, unes paraules del Vicent Pasqual, que per a mi és una de les persones referents en tot això, i ens diu, escolteu, el valencià no és una nosa. Escolteu, el valencià no és una nosa, no ha de ser una nosa. És la condició de l'excel·lència d'un model educatiu. Magnífic, moltes gràcies. I este primer torn, no sé si obrir-ho de cara al públic, voleu fer una segona ronda, voleu fer algun comentari? Sí,
Ximo, i després obrim a la resta. Bé, diguem, la paraula dinamitar la trobo una mica fora. Dinamitar és metafòric, Ja ho entenc, però si no s'ha d'utilitzar en contextos, vull dir, ja ens entenem. És evident que la paraula multilingüe també hem d'anar amb molta consideració. Vull dir, què vol dir multilingüe? Perquè podem dir que fem una ensenyança multilingüe i què és? Què vol dir una ensenyança multilingüe? Aleshores, és evident que tots estem d'acord en que la llengua més important, la que tingui el predomini en el currículum, ha de ser el valencià, això sense cap discussió. Però a partir d'aquí s'ha d'articular un ensenyament en què s'incorporen les altres dues llengües i un ensenyament que en la mida que tu tens alumnes de diverses llengües ja no pot ser el mateix que la immersió de Catalunya. Al principi, que només hi havia castellano parlants. Ara tenim alumnes de diferents orígens lingüístics. I això què vol dir? No tant ensenyar les llengües d'aquests nouvinguts, perquè els professors ja només faltaria que els professors haguessin d'aprendre una part de les llengües. No. Se tracta de ser sensible a la seva cultura, de ser sensible davant de les famílies, de fer-los participar, d'explicar-los molt clarament el que estan fent els seus fills, de donar-los iniciatives perquè puguen aportar a l'escola alguna informació, molts temes que es treballen a l'escola, de geografia, de societat, de llengües inclús, de contes. Són coses que les famílies dels diferents nouvinguts poden aportar a l'escola. I el mestre ha de plantejar-se aquesta... T'estic fent un ensenyament multilingüe, diguem-ne multilingüe. Però què vol dir multilingüe? Vol dir, bàsicament per mi, això. Aleshores, a partir d'aquí, el professor ha de tenir un altre rol. I això és evident que representa una reflexió sobre com s'ha de fer això. Després, també és evident de com s'articula l'ensenyament al llarg del currículum. Clar, si posen moltes traves, que hi ha una rigidesa total, llavors els projectes pedagògics no es poden articular bé, d'acord amb els principis que havíem anunciat abans. Per tant, hi ha d'haver una certa flexibilitat. Ara, dintre d'esta rigidesa es pot fer alguna cosa? Jo crec que sí que es pot fer alguna cosa. Per exemple, el castellà i l'anglès, com hem dit, com a principi també s'ha d'ensenyar a través dels continguts. De continguts. No vol dir que siguin aquells de matemàtics, continguts. Quan dic continguts vol dir que tu estàs ensenyant geografia universal o d'Espanya, i si fas geografia d'Espanya pots dedicar una porció del temps a fer un castellà. De la mateixa manera que si estàs estudiant altres temes un llibre que tens, pots utilitzar. És a dir, no cal considerar l'assignatura com un compartiment estanc, ho he de fer tot això, sinó que això pot ser una escletxa, jo no ho sé, si això ho admetrien, entens? Sí, estem obligats a fer-ho ara. Per tant, això és una escletxa en què tu pots fer coses en castellà, en la freqüència i en el temps que siga. No estic parlant de restar res al valencià, que quedi clar. I llavors en anglès també. Sí, se fa així. Exactament, doncs això... A la LOMLOE, perdona un segon, jo ho explico que és molt curt. A l'última llei, a la LOMLOE, van introduir una assignatura que es diu projectes interdisciplinaris i són 4 hores a la setmana. I llavors nosaltres fem comptes, fem una en castellà, una en valencià, una en anglès i l'altra jugant perquè mos quadren els tants percents. Però el que dius tu tens raó, per prendre una... Vull dir, es pot fer i se feia abans d'esta llei. Quan a l'OE fa 2 anys mos van fer això. I està bé, estava xulo. Sí, vull dir, hi ha escletxes en què se pot utilitzar el sistema aquest. Bé, aleshores, clar, per exemple, l'anglès també. Tu pots parlar d'Anglaterra, pots parlar de la història d'Anglaterra, pots parlar del país, pots parlar dels Estats Units, és a dir, i no parlaràs, no faràs classe de gramàtica, sinó que explicaràs els continguts. Per tant, aquest és el principi que jo havia anunciat. Això que requereix un professorat més preparat, s'ha de preparar de cara a aquestes noves exigències, requereix un compromís, per tant, del professorat, comprometre també a les famílies, formació, perquè es pugui portar a terme tot això, i aleshores i anar avaluant, perquè una de les coses que mai fem aquí és avaluar. Aquesta manera d'actuar funciona bé o no funciona bé? Com podem millorar les coses? A partir de la reflexió. Per tant, jo crec que multilingüisme, en el meu sentit, vol dir aquest nou rol que ha d'assumir el professorat, que requereix una formació i en definitiva
jo crec que serà positiu i mai passarà allò de que estudiem anglès, hem estudiat anglès en una acadèmia o hem estudiat anglès a l'escola i resulta que el dia que tenim davant un angloparlant no sabem ni dir ni una sola paraula. Això no passa quan l'ensenyament es produeix a través de la comunicació i dels continguts. Nosaltres, per exemple, en anglès, per això fem també una altra assignatura a part de l'assignatura en anglès, vull dir, l'hora dels projectes interdisciplinaris i la plàstica o l'educació física segons anys, perquè té tot el sentit del món que una llengua, si no la parles, no et comuniques, per molt que t'explico en gramàtica, no s'aprèn, això és bàsic. Sí, clar, estem parlant en un context com el de Rossell, perquè l'experiència és de la directora de Rossell, en què, evidentment, el valencià és la llengua predominant, que penseu que la mateixa llei és la que s'articula en àmbits urbans pròxims, Vinaròs, en què ja no és la llengua de base, o fins i tot diria Benicarló. I per tant, aquest és el drama, que sí que es pot articular aquestes assignatures que esteu plantejant, en una certa normalitat de vehicular-ho en anglès, en continguts, però que quan saltem en espais urbans cal veure, que és el que passa també a Catalunya, cal veure també aquesta predisposició del professorat a mantenir la llengua davant de la primera bocanada en castellà de l'alumnat. Veig que a veure si hi havia alguna intervenció. Sí, hola, bon dia. Soc Víctor, també de Famílies per Valencià, com Àngel. Volia fer una reflexió en lo del multilingüisme. Durant les xerrades que hem estat fent Famílies per Valencià, una de les coses que penso que ha funcionat millor és presentar el valencià sempre com una llengua que sume, una llengua que tens dos per una. O sigui, tu els teus xiquets van a l'escola. Si poden sortir de l'escola en dues llengües en lloc d'una, per què has de renunciar a això? Crec que la llei esta va estar plantejada com que havies de triar o una o l'altra, mentre que molts pares han entès no, vivim en l'era del multilingüisme, per què hem de triar? No volem triar. I van entendre a través de les xerrades que la forma de no haver de triar era votar sí al valencià, era la forma de posicionar-se en favor del multilingüisme. En aquest cas, tinc un exemple molt interessant, m'ha fet molta gràcia, al Cosebre. Al Cosebre, evidentment, hi ha moltes famílies estrangeres i a la xerrada van vindre els pares, no venen els xiquets. I hi havia una mare francesa que li costava molt entendre per què sa filla havia d'aprendre valencià, fins al punt que un dia li va preguntar a sa filla, tu què vols fer? I la filla li va dir, és que no entenc per què he de triar, per què no em deixes aprendre les dos? I va ser una forma de que els pares entraren en raó escoltant els xiquets. I una mica és el bri d'esperança que veig en les dades que ens ha presentat Pradilla, que el sector d'edat de 15 a 29 anys són els que més l'entenen el valencià, un 70%. En lloc de centrar-nos en el 30% que no l'entenen, hi ha un 70% que sí que l'entén o el parlen i l'accepten, no? Després també hi ha un altre element dins d'aquesta gràfica que era els que s'identifiquen en el valencià o els que s'identifiquen en valencià i castellà. I aquest sector ha crescut molt, no? Ha passat al 20%, si recordo bé, de 3 a 20%. A lo millor és ahir on ens hem de centrar. Jo estic d'acord que el model multilingüístic podria ser el que triomfa, no? Més perquè també vivim en una era digital on tot el món vol ser diferent, tot el món vol individualitzar-se i el valencià t'ofereix aquesta oportunitat de ser diferent. Jo estic d'acord en Miquel Àngel quan planteja la qüestió dels moviments socials i s'ha demostrat en el de famílies pel valencià, el dels joves pel valencià, etc. Però jo estic d'acord amb el meu professor dels cursos de doctorat de Sociologia, Rafa Ñiñoles, quan va publicar primer Conflicte valencià i després Idioma en prejudicis, i també un altre, el va fer en castellà, però és igual, és molt interessant. 4 idiomes per a un estat. És a dir, ara, segons l'aritmètica parlamentària que hi ha, es podria pressionar molt més per al català a Europa
per a que s'acceptaren 4 llengües per a un estat en igualtat de condicions, és a dir, afavorint les que estan en una situació d'opressió i de discriminació, com has plantejat, perquè si no, no és justícia. La justícia no és tractar a tots iguals, sinó afavorir per a superar les situacions, les causes estructurals de desigualtat, i això inclús està en la Constitució espanyola, que l'haurien de complir els que diuen que els altres no la complim, no? I després, jo vaig fer classes molt pronta, des dels anys 80, 90 i això. Jo no sé si ara faria, jo ho he comentat amb alguna gent i diu ara tindries molts problemes. Jo sempre he fet classes de filosofia i d'ètica en valencià, i quan algú em dia que era la línia en castellà, jo dia, no, és que no existia, la línia en castellà està allà a Madrid, però així no, així tot el que és el País Valencià, la línia és la del valencià i la línia és també la de la llibertat d'expressió i la necessitat de supervivència. O anem en aquesta línia de tindre molta resiliència i molta resistència i molta intel·ligència, o si no ens desapareixeran. Hola, bon dia, què tal? Sí, soc Joan. Jo he sigut el psicòleg de Rossell, que me diuen així, durant 30 anys. Vull dir que si algú pregunta als rossellans que ara tenen menys de 50 anys, segurament que se'n recordaran. Fa 40, vaig començar l'any 85, vaig començar a vindre a aquesta escola fins al 2015, que em vaig jubilar. No sempre, clar, venia una vegada per setmana. Respecte a Miquel Àngel, jo estic totalment d'acord, una mica el dilema entre Miquel Àngel i Ximoso, el tema del dinamitar, absolutament. I per una cosa molt concreta. Este matí hem sentit a la ràdio que Vox de Mallorca, de les Illes Balears, ha aconseguit canviar el català pel castellà com a llengua vehicular a les escoles. I la senyora que ho ha presentat, la representant de Vox, ha dit que han conseguido, han impuesto ese modelo al govern balear, que possiblement si hagués sigut simplement el PP no ho hagués fet, perquè el PP durant molts anys ja havia acceptat aquest model. Què vol dir? Que ells sí que dinamiten. Ells sí que dinamiten. I enojo en això, que jo crec que no és per enfrontar-nos en ningú, no cal enfrontar-nos. A més, jo soc pacifista de natural i tal, només cal estar. El som i serem vol dir que seguim sent i seguirem sent. Vull dir que penso que sí que és cert que són actituds que moltes vegades han de tindre una força i han de tenir una posició ferma, perquè ells no venen en el lliri a la mà. Això ho tenim que tindre claríssim. Sí, podem retornar-ho a la taula. Sí, jo no, en relació veig que la paraula que les paraules, Déu-n'hi-do, les paraules. He dit dinamitar i aquí hi ha hagut com si estigués en un moviment de cale borroca. No, era una metàfora que us diré molt breument perquè encaixa perfectament amb el que vull dir. A Catalunya s'ha viscut en una ficció. A Catalunya, a partir del tombant del mil·lenni, s'ha viscut en una ficció, en la ficció de la immersió lingüística. En definitiva, a partir del tombant del mil·lenni, el que hi ha hagut és un relaxament en la vehicularitat del català, diguem-ne, també impulsat per una gestió problemàtica del conjunt de persones que arriben de llengües molt diferents, i ha quedat tot el model que ha quedat. Però jo vull dir el següent, que jo crec que és una línia força també del debat d'avui. I és que, a veure, els models, més enllà dels models, hi ha les persones que els han d'executar. Hi ha els professionals. Aquí, d'alguna manera, tenim representats una mica els diferents actors. Jo crec que qui ha de decidir realment quina és la modelització lingüística, quin és el model lingüístic educatiu a partir d'uns objectius, són esta gent. Són esta gent, que saben bé com s'ha d'articular la distribució d'assignatures, etc. Després, això ho han d'executar la gent de les escoles, dels instituts, a través d'un programa pautat, ben elaborat. Per tant, fixeu-vos que a Catalunya, quan realment va haver un impuls importantíssim a la llengua, quan es va posar en marxa el model d'immersió lingüística amb l'adhesió d'un professorat que va treballar a la una per un determinat objectiu,
allò va ser en unes circumstàncies ideològiques específiques que eren sortíem de la llarga nit del franquisme i per tant l'adveniment de la democràcia estava vinculat en definitiva a una reivindicació democràtica d'espais culturals i nacionals diferents. Per tant la llengua prenia un protagonisme important, però alhora es va fer de la mà d'un model lingüístic d'avantguarda. El model lingüístic d'avantguarda era la immersió lingüística, en definitiva, que estava dissenyada, si voleu, més per a la dualitat català-castellà que no per al multilingüisme actual, però teníem un model que va aconseguir l'adhesió de la gent. Va arribar un moment en què això va fer fallida i ens hem trobat amb una escola, sobretot alguns instituts, on la presència del català està molt per baix de les expectatives que hi tocaria. Jo crec que és un moment que cal implicar novament, dic dinamitar en el sentit que hem de posar en marxa un think tank, un conjunt de persones que ligar gent del món, de la pedagogia, de la sociolingüística, de la psicolingüística, etc., per intentar posar en marxa un nou model que no ha de trencar, a Catalunya òbviament no ha de trencar radicalment amb el que hi havia, però sí que l'ha de greixar novament i sobretot li ha de donar un format d'excel·lència, li ha de donar un format que sigui capaç d'aconseguir l'adhesió d'un professorat que hi ha d'haver al darrere de la tropa. Bé, traclo de la tropa, que després em retraureu. Hi ha d'haver un professorat que es crega que està fent alguna cosa important. I avui en dia al professorat li costa anar-se'n a escola, o li costa anar-se'n a l'institut, a l'aula. I si volem revertir una situació d'aquestes característiques, permeteu-me dir-ho així, un nou model que percebem com un model d'excel·lència ben dissenyat i adoptat a situacions de multilingüisme extrem, perquè estem en una situació de multilingüisme extrem. Hi ha experiències, sobretot de llengües hegemòniques. La cosa del multilingüisme està molt associada sempre a les llengües grans i expansives. Ara nosaltres hi ens hem incorporat aquí i hem de fer forat aquí. Per tant, Ximo era en aquesta idea que jo deia de fer un nou model per intentar aconseguir realment que el professorat participant en la seva definició, aquesta és l'altra, participant en la seva definició, s'ha de sentir interpel·lat, puga fer la feina amb la il·lusió que en el seu moment va fer. Era això, Atacar més per la dinamització. Per la dinamitada. Per la dinamitada. Bé, en principi, clar, la paraula ja és igual, no cal entrar en discussió perquè ja sabem què vol dir, no? Però vaja, de totes maneres, també és a dir, ara tot el que han fet ja no serveix. No, però vull dir, però pot interpretar-se a vegades com que no. Hi ha experiències boníssimes sobre l'ensenyament actual d'incorporació de les 3 llengües a Catalunya, i suposo que al País Valencià també, que se sap perfectament quin és el millor sistema, quin és el millor procediment, quina és la manera més adequada d'anar incorporant les llengües, quin és el rol del professor, quina és la metodologia, quina és la didàctica. És a dir, que tampoc hem d'inventar la sopa d'això, sinó que hi ha moltes experiències que es poden aprofitar, que han de servir de base per a la formació del professorat. Per tant, jo estic en aquesta línia, no? Vull dir, és a dir, millorem el que tenim, però també el professor ha de ser conscient que està davant d'un nou repte. I vol dir implicació, vol dir, per tant, participació, vol dir formació, etc. I a Catalunya no ha fallat el model. A Catalunya ha fallat l'aplicació. Exacte, ha fallat l'aplicació perquè els professors s'han relaxat, no s'ha fet tot el català i en català que s'havia de fer. Quan uns alumnes han arribat a l'aula n'hi havia uns quants que diuen és que jo no l'entiendo, és que jo no sé què, no sé quant. Doncs mira, s'ha passat al castellà. Escolti'm, vostè sap que hi ha una norma que diu que ha de fer les matemàtiques en català. No és un problema del model, és un problema de que hi ha hagut una relaxació d'aplicació. Per tant, bé, res més a partir d'això. Bueno, és que ja està dit. Jo molt planer, és molt fàcil d'entendre, va haver una mare que va dir és que si ho fan tot en valencià no entendran el castellà. Dic, no conec a ningú que hagi fet tot en valencià i no conega el castellà. Al contrari, evidentment, sí. Dic, ja està bé que els nostres pares no saben escriure el valencià. Els nostres iaios van rebre represàlies per parlar valencià.
vull dir que és així, hi ha estudis, l'alumnat de COU després de la selectivitat, els catalans que han fet castellà i català trauen més bona nota en castellà que els que només han fet castellà d'altres comunitats. Més clar, tan fàcil és quan més llengües sabem, millor, i més facilitat per aprendre en d'altres. Són conceptes bàsics d'educació i de societat que la gent els costa, i en este govern que tenim ara no ho entenen. Encara deuen estar pensant al despatx com és que tanta gent ha votat valencià. No ho sé, no han demanat opinió a qui de veritat n'entén. Van aprovar la llei d'urgència, ningú va parlar en ells, ni l'Acadèmia de la Llengua Valenciana, ni ningú, perquè era urgent aprovar aquesta llei. I així estem. Ja crec que ja està tot dit. Una última intervenció, algú més? I després ja passarem al taller de llengua de Amanda Ulldemolins sense pausa i després ja anirem a dir. Jo volia dir que crec que el més important és saber on volem arribar. I una de les coses que convindrem en que tenim com a comú, com a objectiu, és volem que el valencià, el català, agafi força, no es perga i siga la llengua d'esta terra. Partint d'ahir, hem de tindre una certa prevenció davant de determinats conceptes que han sigut útils per a nosaltres en un determinat moment i que ara estan sent utilitzats en contra nostra, com per exemple la llengua materna. La llengua materna, que fa uns anys era prioritàriament el valencià, ara n'hi ha moltes llengües, però quan se diu la llengua materna, se diu el castellà. Aleshores, és un concepte que està sent utilitzat en contra nostra. El tema de és molt important aprendre diverses llengües, nosaltres ho utilitzem entre altres coses perquè ens interessa, perquè si no, podríem dir perfectament el que és important és que cadascú aprenga la llengua de la seva terra i després tantes com vulga i puga, però no necessàriament des dels primers anys, encara que és cert que pedagògicament els primers anys són els millors per a l'aprenentatge de llengües, però no necessàriament en infantil. I si està lligat als coneixements significatius per a la persona, poden estar introduïts prou més tard que en l'inici. I després un suggeriment per a aquelles coses que s'han d'incorporar en bilingüe. Tenim el model que podria seguir-se en algunes de les nostres superfícies o de les nostres empreses. Si anem a Consum o a Mercadona o coses d'estes, tenim, jo què sé, qualsevol cosa. Leche d'avena, en una lletra que pot ser del 36, 38, 40 i està en bilingüe. Allà baix està menudet. Podem veure correus. Correus, deu de pensar que els valencianoparlants no tenim problemes de vista, perquè ens posa una lletra així menudiua i en castellà deuen de tindre de problemes, no? Per tant, això és una opció també, no? Burlar, ho feu en bilingüe, en valencià ho feu en negreta, l'altre el feu en griset, una al 12 i l'altra al 8 o al 6. Molt bé, i una última intervenció, i després si hi ha cas per al·lusions podem... Hola, bon dia, soc en Joan Ortiz, soc membre de la Junta de Magistrat Viu i jo més que no vinc del món acadèmic, del món de l'ensenyament, simplement, potser en tot cas vinc del món de la sociologia i volia fer simplement uns apunts, unes pinzellades, 4 idees que m'han passat pel cap. Aviam, a nivell espanyol tenim constància de 12 canvis de plans d'estudis. 12 plans de plans d'estudi des de Nilo Tempore fins ara. O sigui que un país que no edifica el món de l'ensenyament d'una manera coherent, seriosa i planificada, que canvia 12 vegades vol dir que no hi entén i que les coses no les fa bé. Nosaltres, per mimètica, a Catalunya es veu que hem caigut en la trampa de fer el mateix. I llavors els governs que hem tingut també han canviat de plans, o sigui que ens trobem
amb una edificació del món de l'ensenyament molt complexa i molt difícil d'entendre. Per què? Perquè en altres països com França, jo que sé, o el que sigui, doncs, el món de l'ensenyament sociològicament ha sigut un ensenyament estable on els mestres han sigut respectats per la societat i els saludaven pel carrer a la gent. Senyor mestre, hola, què tal, bon dia, perquè eren figures importants en la societat. Però aquí això no ho hem tingut. Després una altra cosa, que és que a la gent del país, de Catalunya, potser pocs, no sé, no m'atreviria a dir la quantitat, però sobretot a València bastants, i a Mallorca ara es veu que també, són gent que normalment la seva llengua és la llengua mare, però ataquen la seva llengua mare, o sigui, la seva agressivitat és bastant incoherent i bastant psicològica en el sentit de que ataquen la llengua atacant la seva pròpia llengua. O sigui, és una cosa molt forta i molt poc coherent, però bueno, és així. O sigui, ens hem de donar compte de la dimensió que pren l'assumpte, perquè jo no entenc que una persona que hagi parlat tota la vida amb la seva llengua ara l'estigui atacant per això, per atacar-la, per no voler que funcioni. Després, aviam, o sigui, jo no hi entenc, però vull dir, es podria fer en el món extraescolar, en la línia de la resistència i en la línia de la resiliència, doncs intentar fer com una escola clandestina permanent, o sigui, amb les activitats extraescolars d'intentar muntar un CIRI en el sentit de dir, bueno, doncs farem unes activitats extraescolars basades en la llengua que ens donin una compensació, que aconseguim una compensació amb tot allò que no podem fer amb l'àmbit oficial. Bueno, això seria una proposta que no sé. I després, aviam, a nivell polític general, jo penso que ara, per exemple, en el cas de Mallorca, que ha dit aquest company, el psicòleg de Llorenç, el psicòleg de Rossell, que diu, si han anul·lat el pla en català allà, i la societat no reacciona, llavors ja no anem bé. O sigui, si no reacciona la societat, o sigui, per mi tindria que haver-hi una vaga general immediata amb un atemptat d'aquesta magnitud. Sí, tal qual, o sigui, ens hem de prendre les coses tal com són, si volem reaccionar i si volem mantindre ben alta la nostra llengua, la nostra cultura i la nostra identitat. Molt bé, Joan, jo m'atreviria a dir que canvis n'hi ha arreu, que l'autodi ha estat ben definit en aquest sentit, per tant, que la Marta Proens o que el conseller d'Educació siguin catalanoparlants, doncs és una cosa que ja està, diguem, descrita de fa molt temps, que l'escola clandestina, avui això és una escola clandestina, en el sentit que emana d'una entitat que naix l'any 2011 a recer dels atacs a l'escola, justament del primer període en què el Partit Popular governa. Ara ha eixit Plataforma pel Valencià, però és que és l'administració la que hauria de salvaguardar d'una manera inamovible tot això que estem movent. I bé, la reacció política, la reacció de la gent hi és. El que passa que després, per exemple, en aquesta última vaga general del País Valencià no s'hi han sumat els partits que podrien ser l'oposició. I això és greu. Ni els sindicats. I això és greu. Ni els sindicats. Ni els sindicats. Ni els sindicats majoritaris. Per tant, estem davant de... ens ho farem. Per tant, per això estem seriosos, per això estem preocupats. Jo ja no us torno la paraula, però si algú vol intervenir, ho pot fer. Jo li dono i remata. Però crec que, diguem, hem posat damunt la taula que podem aprofitar moltíssimes de les coses que s'han fet, evidentment, perquè just perquè les coses s'han fet bé, de vegades hi són dades que són anòmales. Per exemple, que la serrania, que els serrans isca el valencià triat per les famílies, vol dir que hi ha uns professors que treballen magníficament bé amb el valencià com a llengua 2 o com a llengua 3 i que l'introdueixen d'una manera
adequada d'acord amb el que marca la llei que hi havia, que no serà la millor de totes, però donava aquest espai de treball i que les famílies l'han acceptat com a bo per als seus fills perquè estan més prop de València i de treballar en valencià que les classes altes, perquè parlàvem que va lligat a un element de classe, les classes altes que detesten allò que segurament els seus avantpassats ja van avorrir i per tant van despreciar i que no practiquen, que és la llengua del país. Jo crec que amb això hem fet una catarsi molt interessant i molt important i ara hem de fer una catarsi en el sentit de l'estàndard. És a dir, els mestres, per a generar sinergies lingüístiques positives dins de l'escola, en aquest món globalitzat, que venen mestres de València, en època del franquisme venien de l'Aragó, però ara de València, en el sud català, o en el nord valencià, en aquestes terres, comarques de la diòcesi, de la històrica diòcesi de Tortosa, quin model de llengua seria beneficiós o seria esperable que intervinguessin estos mestres, no? Aleshores, Amanda Ull Llemolins ha fet una tesi doctoral que toca aquest tema i vam considerar que podia ser la persona que conduís este taller, ha preparat una xerrada. Aleshores, anem a enfocar sobre això. Ara, un fort aplaudiment per als membres de la taula rodona que han intervingut